L'equip de govern dona per fet que el pressupost de l'Ajuntament de Tarragona per a 2014 serà de consens de les forces polítiques representades al consistori i respondrà a la difícil situació econòmica que es viu. Així, es mantindrà igual que el de l'any passat, és a dir, 151 milions d'euros, i reservarà 7,6 milions d'euros per a inversions, però condicionades a la venda de patrimoni municipal, que enguany no ha pogut reeixir. La partida de serveis socials pujarà un 6,3%, segons els càlculs de l'equip de govern, i en segon lloc se situarà la promoció econòmica. Turisme viurà un increment molt fort, del 36%. S'ha acabat des de fa anys el confeti i el consistori prou feina té a complir el pla d'ajust. Li agreuja la situació l'impagament endèmic dels deutes de la Generalitat i deutes d'anterior èpoques. Com a mostra un botó, el deute viu a 2014 passarà de ser de 223 milions d'euros a 207. Però si no s'inclouen el deute de Jaume I i l'Escola Oficial d'Idiomes, l'any vinent serà de 183 milions. El tinent d'alcalde d'Hisenda, Pau Pérez, ha afirmat en la presentació que ha fet avui a la premsa que el pressupost és equilibrat en apostar per l'austeritat i la reducció de costos, millorant la gestió municipal. Així, l'aportació a les empreses municipals es reduirà en 1 milió d'euros i passarà de 22,1 a 21,1 milions. El deute es rebaixarà un 5% i també baixarà la pressió fiscal. Políticament tornem a tenir un acord entre tots els grups, esperem que es materialitzi al plenari, però en principi les converses han anat molt bé i per tant el primer és dir que tothom està d'acord en tirar endavant Tarragona amb el lideratge de l'alcalde Ballesteros. El segon és que incidim de nou en un pressupost que és molt contingut i molt de contenció de la despesa. Continuem apostant en incrementant el que fa possible la creació d'ocupació i l'atenció social, que és d'una banda la promoció econòmica amb suport directe als sectors, amb els patronats, amb els 3 patronats que ara tenen moltíssima importància per nosaltres, com és Esports en el 2017, l'IMS com a motor del suport a la situació que s'està vivint arreu del país i el Patronat de Turisme com a eina de posicionament de la ciutat, però també d'ingressos per tot col·lectiu. Ja sabeu que està sent molt important l'increment de visitants i que és una eina de promoció econòmica de primera magnitud. Junt amb això, doncs, directament polítiques de creació d'ocupació i polítiques d'atenció i de servei a les persones, increment també en ensenyament, però una mica en aquesta línia de treball que no és novedosa, perquè és que el canvi de tendència el van fer ja el 2007, quan van guanyar les eleccions. O sigui, per nosaltres és prioritari que els poders públics es dediquin a combatre les diferències socials i donar suport i fer créixer econòmicament al col·lectiu de tarragonins.